Ei! Hola a tots, i més concretament a la càmera, que és la que tinc just aquí al davant. Soc en Ruficat i només us volia informar que a partir d'ara començaré a penjar vídeos de forma regular al meu canal de YouTube. Així que ja sabeu, si us voleu unir a les meves aventures, podeu pujar al meu vaixell de forma lliure. Jo us hi estaré esperant. Així que, si no us ho voleu perdre, doncs subscriviu-vos al meu canal. Vinga, ens veiem pròximament.